Litotúria els oferís l'espai del medi ambient. L'expressió fum de palla es refereix a una cosa sense substància o a eixes coses que comences amb molta gana i que mai no acabes. En este cas parlem d'un tema que ens pareix de gran importància i que ha enfrontat als llauradors i a les organitzacions agràries amb l'administració. Finalment sembla que s'ha arribat a un acord entre les parts i que enguany es cremaran 6.000 de les 16.000 hectàrees que es van cremar l'any passat. La crema de la palla de l'arròs pot ser siga la forma més ràpida i eficient de desfer-se dels residus després de la sega a l'inici de la tardor. Els llauradors entenen que esta ha sigut la forma històrica de desfer-se de la palla i els costos econòmics no són massa elevats. Argumenten que prescindir del foc originaria problemes de plagues, putrefacció, males olors i abocaments d'aigües negres a l'albufera. Ara bé, també és cert que amb el pas del temps determinades activitats com ara l'ús de la palla per al ramat o la seva utilització com a combustible s'han anat deixant de costat. La solució al problema no és fum de palla i segurament hauran de barrejar-se mesures tradicionals com la crema amb la millora de la gestió, recollida, retirada i aprofitament de la palla per afrontar el futur amb més garanties. Un futur que permetisca mantindre un sector clau de la nostra agricultura i de la nostra gastronomia i que al temps siga respectuós amb el medi ambient. De moment, l'acord permetrà la crema ordenada, controlada i acordada d'un terç dels cultius d'arròs. Fins al 30 de novembre es cremaran eixes 6.000 hectàrees, començant per les zones més baixes, les que tenen majors nivells d'aigua i on la gestió de la palla és més complicada, mentre que les zones més altes, ubicades al voltant del Parc Natural de l'Albufera i prop de la ciutat de València, s'hauran d'ajustar a un calendari, a altres opcions i a les condicions de l'oratge. Els agents mediambientals, la Policia Autonòmica i la Guàrdia Civil s'encarregaran de controlar el procés i des de l'administració sembla que s'ha adquirit el compromís de treballar en programes per buscar l'aprofitament dels rostolls, perquè existís la possibilitat d'usar la palla per al compostatge, com a coberta vegetal, per als ramats o convertir-la en biogàs i biofertilitzants.